que ve Mascherano com una acceleració, encara aprofita el rebot de Messi, Messi és a punt d'entrar a l'àrea, la passada per Iniesta, Iniesta dins l'àrea, la deixa enrere, Messi arriba, el retall de Messi, es fa bravo, xuta, gol, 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 gol de Messi! Gol de Leo Messi! La jugada del Barça, la contra del Barça, aprofiten el rebuig, la pilota que havia lluitat Javier Mascherano, era Messi per l'esquerra que feia una passada en profunditat per Iniesta, Iniesta la deixa pel terra, Fernandinho cau, ensopega, Messi li diu espera Claudio que et retallaré, que et ballaré davant i a porta buida amb l'interior, barraca de Leo Messi, gol del Barça, gol de Leo Messi, al minut 17, Barça 1, Manchester City 0. A la dreta per Messi, Messi a la frontal, el retall cap a fora, el xut de Messi, gol, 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 gol de Messi, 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 gol de Leo Messi, gol del millor futbolista de tots els temps, gol del millor jugador del món, gol de Leo Messi, com et trobàvem a faltar, Leo, com et trobàvem a faltar, Messi, aquest home és el futbolista total, pilota que recupera a la zona de tres quarts al Barça, ell només necessita fer un retall, posar-se-la a la càmera bona, a la càmera també, a la cama bona, posar-la amb l'interior, ajustar-la al pal de Caballero i barraca de Messi. Gol del Barça, gol de Leo Messi, al minut 16 de la segona part, Barça 2, Manchester City 0. Que la recupera el Barça, la té Luisito, Luisito per Messi, Messi amb l'esquerra, gol, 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 hat-trick, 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 trick, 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 hat-trick, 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 trick, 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 trick de Leo, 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 Messi. Gol del Barça, gol de Messi, gol del Barça, gol de Messi, gol del Barça, gol de Messi. Que poc necessita aquest Barça per golejar, per marcar i perquè el millor futbolista de tots els temps aconsegueixi fer un hat-trick. La passada enrere de Gundogan, el més llest de la classe, Luisito, la veu, li posa en safata perquè Messi, amb l'esquerra, amb pausa, amb tranquil·litat, amb l'interior, posi la barraca dins la porteria de Caballero. Minut 24, Barça 3, Manchester City 0. Posar una bananeta per Luis, continua Leo, Leo a la frontal, Leo per Neymar, Neymar a la frontal, continua Neymar, el retall de Neymar, és dins Neymar, el xut, gol, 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 Neymar, gol, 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 gol de Neymar, gol, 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 gol de Neymar, gol, gol del Barça, gol, gol de Neymar, gol, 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 gol de Neymar, gol, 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 gol de Neymar, gol, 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 gol de Neymar, gol, gol del Barça, gol, gol de Neymar. Minut 44 de partit, unes bicicletes dedicades a Neymar perquè no ha marcat de penal, però sí que ha fet la seva jugadeta i ha fet la seva barraqueta. Gol de Neymar, gol del Barça, el 44, és a dir, el 89 de partit. Barça 4, Manchester City 0. Amb ràbia l'ha celebrat Neymar, corrent cap a la línia de fons, cop de puny ràbia.